terrassencs i terrassenques vagin a votar, que siguin fidels al seu cor i vagin a votar, perquè la participació ciutadana sempre és important. Però avui és el moment en què les urnes han d'estar a vessar de vots. Per això demanem que avui tothom vagi a votar, perquè la Terrassa que somiem, aquella que ens il·lusiona, només ho podrem fer realitat si tots avui anem a votar. Gràcies per tot.